Set són els carrers de Palma que recuperaran l'article salat en el seu nom. Serà a partir de l'aprovació d'una proposta del Partit Popular que va tirar endavant per la manca de vots de l'equip de govern. La regidoria de Cultura considera que el canvi significa tirar per terra la feina dels tècnics i espera que el mateix pla pugui revocar la decisió. No hi ha una data fixada, però aquest podrà tornar a ser el nom oficial de la via. El carrer del Forn de la Glòria, la plaça de la Drassana, el passeig del Born i la costa de la Pols recuperaran l'article salat que varen tenir fins l'any passat. El Partit Popular creu que és un reclam veïnal, mentre que Cor defensa que no s'ha de trencar el model. En els ciutadans de Palma el que els agrada és que les coses que són pròpies de la nostra ciutat no se canviïn per el fet de que hi hagi d'haver una normalització lingüística, perquè nosaltres creiem que se pot respectar la normativa, però que hi ha excepcions. És més que res una qüestió de model, no? Si tenim un model general de la ciutat en què s'ha aplicat un determinat criteri lingüístic, no té gaire sentit que hi hagi excepcions en aquest model. L'ús de l'article literari en els carrers està documentat des de final del segle XVII. El mateix criteri han fet servir els equips de govern democràtics de Palma. Per això, Nanda Ramon no entén que el PP aposti per fer aquestes excepcions. Jo entenc que també és el criteri que ha aplicat el Partit Popular durant els seus 16 anys de govern a Cort, perquè durant els 16 anys de govern del Partit Popular a Cort se varen posar noms a més de 300 carrers a la ciutat i mai se va utilitzar l'article salat, precisament en coherència amb aquest model que era el que s'havia anat vehiculant. L'oposició va més enllà dels 7 carrers que fins fa poc mantenien l'article salat i demana que els canvis que es produeixin en un futur estiguin consensuats. Hi ha carrers com el carrer Zanglada, que s'ha canviat per Can Anglada, i els veïnats no estan conformes amb aquest canvi de denominació. Pens que hi ha d'haver un consens amb els ciutadans, i si els ciutadans no estan conformes en que se facin aquests canvis de carrers, encara que hi hagi estudis de la universitat i que hi hagi una llei de normalització, s'ha de tenir en compte. L'única manera de tirar enrere la proposta popular seria, segons el govern, per mitjà d'un altre acord plenari, encara que de moment l'Ajuntament no s'ho planteja.